El problema que té Feijóo amb el català és que es pensa que si tothom se'l sap molt, tothom sabrà dir 16 jutges d'un jutjat, menys fetge d'un penjat, i a partir d'aquí s'invoca a Satanàs Prat Corona Puiggavardell, conegut per la seva escudella i carn d'olla, la repartirà, tothom se la menjarà i tothom serà supercatalà i ballarà sardanes i faran castells i voldran escanyar espanyols amb la faixa. I el 25% de castellà a les escoles s'ha de fer perquè és que no saben què és el castellà, obren la tele i tot és en català, totes les plataformes són en català, és una cosa bàrbara. Si ho poses a un volum baix i no ho escoltes gaire i estàs fent feina i tal, pots arribar a sentir coge l'autobús, pam, autobús, català. Els youtubers que segueixen els nens, qui són? Doncs Ibai Llanós, conegut pel seu contingut d'extreure llana de les ovelles catalanes, que estan totes pintades amb l'estelada, i jo què sé, Vegeta 777, conegut també pel seu contingut de recitar el reguitzell d'insults en català, com feia Vegeta a Bola de Drac, no? I pel que fa a la música, només escolten Lluís Llach i la Cobla Sant Jordi. Vull dir, és que tot és en català. És increïble. No sé com ho farem, eh?